Avui, a la Montllor segurament no n'hi ha ningú. Vull dir, seran 10 persones. I què serà? Aquí ja venen els problemes. D'explicar. Perquè és un museu? No. Això és important, no és un museu com entenem un museu. No volem que sigui un museu. És un centre d'I+D? No. No. A veure, ja em comencen els problemes perquè, clar, no n'hi ha... A veure, per poder-ho explicar, la manera més... Crec que està el Media Lab. El Media Lab és el centre d'innovació més important del món. Està en l'MIT, el Media Lab. Seria un Media Lab, el nou Media Lab, que es pogués visitar i que a la vegada jo pogués entendre què és la creativitat. Què és la creativitat? És un projecte sobre la creativitat, no sobre la cuina. Què és la felicitat al voltant de la cuina? Jo aniré, veureu què agafem, anirem passejant i narrativament, m'he d'explicar tot això. Quin és el projecte de les exposicions divulgatives, no d'exposicions artístiques? Que la majoria de vegades és molt difícil entendre això. Llavors, estem treballant, aquí estem treballant, estem treballant en gent perquè això sigui diferent. Què passa? Quina sort hem tingut? Totes les exposicions que hem fet. Nosaltres hem tingut fa 15 dies una exposició a Nova York i una a Boston. Una a Nova York al Drawing Center i una exposició a Boston al Museu de la Ciència. A vegada, el 8 d'octubre fem una exposició meravellosa de 1.500 metres quadrats sobre el procés creatiu. És la primera que expliquem la història sobre el procés creatiu en la Fundació Telefònica que anirà per mig món. Estem aprenent molt de tot aquest llenguatge narratiu, sobretot en les noves tecnologies.